Hi ha moltes qüestions pendents en aquest intent de potenciar la política científica i tecnològica a la Comunitat Valenciana i al conjunt d'Espanya. I la reunió d'avui, bàsicament, és la primera que, en allò que vam anunciar ja la setmana passada, d'intentar visibilitzar aquells grans investigadors i investigadores valencianes que tenen l'oportunitat d'alcançar premis de gran prestigi internacional. Què podem fer des de les institucions públiques per aconseguir que els nostres investigadors i investigadores tinguin aquesta capacitat d'interacció amb la societat i que hi hagi, per tant, més vocacions joves a favor de la ciència. Perquè la ciència és fonamental, és la palanca del futur. I massa vegades no som conscients de la importància que ha de tindre el prestigi social dels investigadors i les investigadores per aquesta tasca de divulgació, aquesta tasca també d'aproximació al conjunt de la societat. Hem acordat la possibilitat de la celebració de dos congressos, un relacionat amb el CRISPR i un altre relacionat amb la química, i perquè tenim dos grans investigadors a la Comunitat Valenciana, com és Francis Mújica i també Abel Icorma. Són qüestions que anem a parlar amb ells i que parlarem també en les universitats corresponents, perquè el que es tracta és de sumar esforços per tal de prestigiar internament i conèixer internament també dins d'Espanya, dins de la Comunitat Valenciana, i després també cap a fora, tota la potència, seran congressos de caràcter internacional, per tal de, en base a tot allò que han sigut els avanços que ells han propiciat, tinguem aquesta manera d'intentar situar-nos en un espai de progrés, de creativitat, també de recerca.